La llibreria L'Altell de Banyoles ha encetat el 2022 amb noves propostes i activitats. Després de les vacances de Nadal, durant el mes de gener, es van fer les sessions dels diferents clubs de lectura que organitza i aquest mes de febrer ha reprès les presentacions de llibres. L'última va ser aquest dijous a la tarda. Ferran García va presentar la seva última novel·la, Guilleries, un western crepuscular ambientat a les Guilleries durant la darrera guerra carlina. Es tracta d'una novel·la de formació sobre la culpa i la redempció que celebra la vida en totes les seves manifestacions. Espero que hi trobi una novel·la d'aventures, aventures en el bon sentit, on s'ho passin bé, però al mateix temps en un entorn diferent al que possiblement es troba, en un entorn més màgic, un entorn més mític, i on una sèrie de personatges a finals del segle XIX començaran una odissea a través d'un paisatge mític i misteriós que els portaran, per una banda, a descobrir qui són, hi ha un misteri que s'ha d'anar resolent, i per una altra, redimir-se d'una sèrie de pecats que s'han comès en el passat i que al final de la història es veurà si es redimeixen o no es redimeixen. La propietària de la llibreria L'Altell ha celebrat poder retornar a oferir activitats després d'haver deixat en ordre la voràgina de l'època nadalenca. Respecte a la presentació d'aquest dijous, destacava l'oportunitat de parlar i conèixer amb un autor relativament desconegut, però amb molta projecció. Tornem a arrencar, evidentment, amb noves activitats, amb ganes d'encomanar la lectura i sobretot activitats atrevides, en aquest cas la d'avui, d'en Ferran García, que és un autor molt desconegut però que crec que farà molt de camí, perquè justament el llibre que ha fet de Guilleries és un llibre extraordinari i molt bo, bellíssim, vaja. Ferran García és de la Plana de Vic i Guilleries és la seva tercera novel·la que ha publicat amb l'editorial Males Herbes. Amb la mateixa editorial va publicar el 2016 Recorda que moriràs i Blasfèmia el 2019. En poesia és autor de L'Arba, amb el que va guanyar el Premi de Poesia Pare Colom Lleonard Muntaner, editor, l'any 2017, i el poemari inèdit Magró, amb el que va rebre el 21è Premi de Poesia Pere Badia l'any 2021. Així mateix, els seus contes i relats han estat premiats en diversos concursos.